El primer parc natural que es va crear a tot l'estat espanyol va ser el de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. El 24 de juliol de 1972, ara fa 51 anys, una resolució del Ministeri d'Habitatge aprovava el que va ser la primera protecció després de la creació dels parcs nacionals el 1918. La Diputació de Barcelona va impulsar la protecció de Sant Llorenç del Munt i l'Obac pels valors singulars d'un paisatge únic, on hi predominen els boscos d'alzines i pins i on hi conviuen més de 4.000 espècies de flora i fauna, un paisatge que, per les seves característiques, ha estat immune a la pràctica agrícola. Té una geologia singular, de conglomerats, de canals, de farallons, de parets, que li dona una configuració molt característica. I aquesta configuració geològica produeix aquesta orografia tan característica i que no és susceptible de ser utilitzada des del punt de vista agrícola ni de pastures. De manera que és un ambient que sempre ha sigut forestal de molts anys i, per tant, porta una maduresa en referència al voltant molt més important. La creació del parc natural també va servir per avortar operacions urbanitzadores que s'enfilaven pels seus vessants. En aquest aspecte hi va haver un important paper de la societat civil, especialment d'entitats excursionistes. Un dels reptes que ha hagut de fer front al parc natural els darrers anys és controlar la massificació de visitants. Aquí estem ja estudiant conjuntament amb els municipis quines serien la manera de gestionar aquesta afluència, doncs creant òbviament equipaments en els nuclis rurals, creant atractius i centres d'interès en els propis nuclis rurals, de manera que induïm a les persones a que gaudeixin del medi, però que es desplacin fins als nuclis rurals on poden obtenir els serveis d'hostaleria, restauració i atenció doncs, adequats. Quan el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac es va crear, només comptava amb unes 2.600 hectàrees. Ara ja n'ocupa més de 13.600 i ja es treballa en una nova ampliació. Els ajuntaments de Castellbell i el Vilar i Viladecavalls han demanat formar-ne part i Terrassa, Vacarissa, Rellinars, Sant Vicenç de Castellet i Matadepera han sol·licitat ampliar el seu perímetre de protecció.